El meu nom és Ignasi Nogués i ara estic presentant aquesta sessió, tot i que sigui una mica estrany, en nom de un membre de la Junta de l'Edutech Cluster, val? Però bueno, per fer-nos-ho més fàcil ens han separat i cada un presenta la seva pròpia empresa, o sigui, així és una mica estrany. Si alguns heu vingut en altres edicions de l'IT World Edu, especialment a les primeres edicions, recordareu que el que fèiem les empreses, més que venir aquí i explicar què fem nosaltres, que sabeu qui som, què podem fer, i venir a la vostra escola a presentar-nos el vostre producte, en aquest cas ClickEdu, doncs, el que volem fer és donar veu a una de les escoles que són clients nostres i que treballen amb el nostre producte i que expliquin la seva experiència en algun dels seus projectes que estan fent a la seva escola. Per tant, el que hem volgut fer, ja hem vist que som un rara avis aquest any, que segurament no serem l'única empresa que no és el gerent o no és el cap comercial que presenta el seu producte, sinó que donem peu a bell lloc del Pla, a una escola que està a Girona, a que presentin el seu projecte, una part vehiculada a partir del ClickEdu. Per tant, estem molt contents de que avui estiguin amb nosaltres. Moltes gràcies. Està amb nosaltres el Lluís Esteve Mercader, que és el cap del Departament de Tecnologia de l'escola, amb dos dels alumnes de l'escola que ens presentaran el seu projecte, val? El Sergi Caner i el Ricard Pla. Moltes gràcies. Ells ens presentaran una mica un projecte específic que es diu Belldomus i que jo no us faré cinc cèntims perquè ells ens l'explicaran molt millor que jo. I a partir d'aquí doncs ens faran aquesta presentació. Us convido a que si no coneixeu la nostra plataforma, si no coneixeu ClickEdu, doncs tenim un stand fantàstic aquí fora perquè ens el pugueu venir a visitar i us puguem explicar què fem, o que puguem venir un dia a la vostra escola. Us hem deixat aquí uns fulls perquè ens pugueu omplir les vostres dades i si esteu interessats que us vinguem a veure, doncs estarem encantadíssims del nostre equip comercial de poder-vos veure. Doncs sense més preàmbuls, us deixo amb ells. Gràcies. Bé, bona tarda, moltes gràcies per estar aquí i moltes gràcies també a ClickEdu per haver-nos convidat. Val? I moltes gràcies doncs, a en Ricard i a en Sergi, val? Per estar aquí una miqueta doncs, com a testimonis del que seria el nostre projecte. Val? Bé, el nostre projecte neix fa uns 4 anys a l'escola, volent fer una miqueta doncs, un canvi en l'estratègia doncs, educativa. Val? Vam veure que la tecnologia, doncs, tal com s'estava fent, doncs, li volíem donar un tomb i la vam transformar una miqueta en projecte. Val? El nostre títol que vàrem inventar doncs, ara fa 4 anys és l'habitatge, ara som promotors, val? I una miqueta doncs, és el que vam intentar doncs, que els alumnes a través d'aquest projecte veiessin doncs, la tecnologia des d'un altre punt de vista. Val? De fet, doncs, això funciona. Nosaltres els hi vàrem plantejar doncs, des d'un inici, val? Doncs, que un fil conductor, doncs, que el seu avi doncs, els havia deixat en herència un terreny de 300 metres quadrats i aquí doncs, havien de planificar-hi un habitatge, havien de planificar-hi la construcció. L'Ajuntament, com sempre, doncs, els hi marcava unes normatives i a partir d'aquí doncs, havien de fer la construcció d'un prototip, una maqueta, val? I després doncs, això es havia de vendre, val? Es havia de comercialitzar. Una miqueta aquest era el fil conductor i a partir d'aquí doncs, nosaltres vam dividir aquest projecte doncs, en el que serien 3 trimestres. Val? En un primer trimestre doncs, hi hauria una miqueta el que tindríem en aquest document, que seria l'explicació més teòrica, val? Per dir-ho d'una manera, del projecte, bueno, que seria doncs, tot això que veiem aquí, que seria la història de l'habitatge, des d'on comencem, els orígens, els professionals, quins documents hi ha doncs, en la construcció d'un habitatge, val? Que molts de nosaltres ja hem patit, val? Però que ells, doncs, en el nivell que estem parlant de tercer d'ESO, doncs, moltes vegades és la primera vegada. Val? Varen cercar doncs, un lloc proper on volien desenvolupar aquest producte, aquest projecte, val? Varen veure els materials, quins tipus de materials, quina documentació s'havia de presentar, val? I una miqueta doncs, això és el primer trimestre, val? La part més teòrica, val? Del que seria el projecte. Val? En un segon trimestre el que feien doncs, era, el que fan,
és la fase que en diguem de consolidació, que és ells planifiquen l'habitatge segons les normatives que hem parlat abans de, que els dicta l'Ajuntament, i unes normes que els diem nosaltres, no? Dues plantes, quatre habitacions, dos banys, va, una miqueta, val? Per marcar-los una mica l'orientació. Llavors es dediquen a dissenyar-lo, dissenyen la casa ells mateixos. Evidentment utilitzem, val? Programes, doncs, de CAD, en aquest cas el Sweetcom 3D, que a part de ser gratuït, doncs, fa que al mateix moment que dissenyen el 2D, automàticament visualitzen el 3 dimensions. Val? A partir d'aquí també els hi vàrem inculcar, doncs, l'obligació de posar-hi la part d'instal·lacions elèctriques, val? I amb això construeixen amb cartró ploma, doncs, el que seria la maqueta. Val? I amb això, doncs, acabaria una miqueta el segon trimestre. No? Amb això ells ja tenen, doncs, tot el que seria la maqueta construïda, val? Amb les dues edificacions, més la teulada, i una mica, doncs, seria el kit, doncs, del segon trimestre. Val? El tercer trimestre, val? De fet ara hem acabat i després us presentaré, doncs, una miqueta com ho gestionem tot això a través de Cliquedo, i com hem acabat ara el tercer trimestre, hem acabat de posar notes aquesta setmana passada amb la nostra plataforma, i veurem, doncs, una miqueta la rúbrica que utilitzem per avaluar, doncs, la maqueta en aquest segon trimestre, doncs, com la desenvolupem o com la col·loquem, diguéssim, en el Cliquedo, i com posem les notes. No? El tercer trimestre què fem? Doncs el tercer trimestre el que fem és agafar la casa, que han construït en grups de dos, i ara els ajuntem en grups de quatre. Val? De cada dues cases que han sortit, trien aquella que creuen que sigui més vendible. Val? Aquesta maqueta, a partir d'aquí, comencen les seves millores, val? Comencen a refer, doncs, tot allò que els companys seus, doncs, els diuen que han de refer, el que ells han vist. Val? I a partir d'aquí, quan ja tenen aquesta maqueta, doncs, pràcticament acabada, el que fan és redactar una memòria, com seria lògic, doncs, en qualsevol, que faria la feina qualsevol arquitecte. Val? Evidentment fem un pressupost, és a dir, aquesta casa, doncs, hem de valorar quant ens ha costat, val? Per tant, doncs, quins tipus de qualitat hi posem, quins tipus de quantes finestres, si ho pintem, si ho decorem. Val? Llavors tot això tenim a través d'una plantilla, val? Que ells mateixos, doncs, van col·locant i van calculant, doncs, quants metres quadrats de parets tenen, quants de terres, quants de... I així, doncs, val? Van desenvolupant el pressupost. Val? Evidentment aquí, com que ells han heredat, doncs, el terreny, doncs, un típic error, doncs, és posen el preu de venda, doncs, amb el marge de benefici que volen incorporar-hi, però no tenen mai en compte moltes vegades, doncs, el preu del terreny, s'hi ha de comptar. No? Val? Són anècdotes. Val? Llavors, una vegada acabem això, el que fan és promocionar-lo. És a dir, comença tota la part de promoció d'aquest habitatge per poder-lo vendre. Val? I durant aquest trimestre, doncs, el que es dedicaran a fer bàsicament serà, doncs, bueno, díptics, tríptics, pàgines web, val? Vídeos que el mateix Sweetcom, doncs, els hi permet en moltes ocasions, doncs, poder fer visites virtuals, val? Un vídeo interactiu a dintre de la casa, val? QRs que després en dispositius mòbils, doncs, poden saltar directament en aquests continguts multimèdia. Alguna aplicació mòbil que moltes vegades l'enllacem, doncs, amb serveis domòtics, val? Perquè una de les novetats, per exemple, doncs, que hem introduït en aquest projecte és que a part de la casa, doncs, també hi ha, val? Qui s'especialitza en continguts domòtics. Val? Llavors desenvolupen amb Lego o amb altres plataformes. De moment hem començat amb Lego i Picaxe, doncs es dediquen a fer el seu servei domòtic i posteriorment, doncs, podran promocionar-ne també la seva venda. No? Bueno, llavors el que fem és fer un dia que fem una simulació, és a dir, tots passen els alumnes a presentar, doncs, a la resta de la classe, i ells els coavaluen, val? Doncs una miqueta com tenen la casa, com exposen el seu projecte, com volen vendre'l. Finalment, a les assignatures també de francès, d'anglès, doncs ens col·laboren, i el que fan, doncs, és tota aquesta memòria, tot aquest pressupost, totes aquestes preguntes, val? Doncs ens ajuden a fer-ho, doncs, en francès i en anglès. Val? Tot això com acaba? Doncs això acaba amb una fira, vale? Que en diguem la Fira Belldomus, vale? I el que fem, doncs, és, a l'escola tenim tres menjadors, dels tres menjadors dos els transformem en una fira, vale? Tipus la que tenim aquí fora.
amb diferents estants. Llavors el que fan doncs, els pares és venir a la fira, el dia, en aquest cas aquest any serà el dia 10 de juny, que és un divendres, i els convidem, els posem primer doncs, en un saló d'actes, els expliquem una miqueta quin és el seu objectiu, el nostre objectiu, els donem una rúbrica, i el que fan doncs, és passar estant per estant, i els seus fills doncs, el que fan és vendre aquest producte, aquesta casa, doncs, als seus pares. Evidentment també incorporem professionals, normalment entre 10 i 15 professionals, doncs, arquitectes, APIs, constructors, paletes, fusters, etc. I el que fan doncs, és també donar, voltar i fer preguntes doncs, als alumnes. Una de les coses també que fem és els donem doncs, una acreditació a cada alumne on te posen a més en quins idiomes estan especialitzats i per tant els pares i professionals es poden dirigir amb ells a fer preguntes en aquests idiomes. Una miqueta ràpidament, perquè és un projecte molt complex, però ràpidament seria una miqueta això. Per fer tot això, a veure, tenim moltes coses, no crec que tinguem temps de tot, però us diria, doncs, utilitzem eines d'aquest tipus, per exemple, una de les activitats que fem, això seria una activitat típica creada per nosaltres, on, evidentment, a la primera fase, a la fase doncs, inicial, el primer trimestre, doncs els expliquem com és una escala, escales de reducció, escales d'ampliació, fan càlculs, els portem a fora doncs, perquè agafin un banc, una paperera, etc, i sigui molt més interactiu, més dinàmic, i puguin presentar-ho entre ells doncs, com han fet les diferents escales, per exemple. No? Evidentment, doncs, un altre tema seria el cadastre. Si proposem, doncs, molt bé, aquesta és la parcel·la que vosaltres heu triat, doncs hi ha una cosa que es diu catastre. Necessitem el número catastral. Necessitem la fitxa tècnica perquè ens digueu en aquest terreny que s'hi pot fer. O sigui, és una mica portar-los cap a un projecte al màxim de real possible. Els plànols, doncs els hi fem fer doncs començant per el croquis, el plànol de situació, el plànol acotat, el de distribució, la façana coberta i acabem doncs, amb les instal·lacions elèctriques. Una miqueta, no ho passaré tot, però una miqueta perquè veieu la profunditat del projecte. Això seria doncs, el model que us deia abans de pressupost. Seria una miqueta doncs, des de la preparació del terreny fins a la construcció, tancaments d'interior, i ells una miqueta doncs, amb els seus projectes, i cada un és diferent, doncs, van col·locant aquí quants metres quadrats, quants metres cúbics, quantes unitats, i així ja els hi va fent, doncs, els hi va calculant automàticament a través d'aquesta plantilla, doncs, quant costa la seva casa. Molt bé, tot això, evidentment ho tenim tot planificat, això cada trimestre nosaltres els hi donem, de manera que saben dia per dia quina unitat estan treballant i quina metodologia faran servir. Utilitzem moltes metodologies cooperatives i per tant, doncs ens interessa molt que des del primer dia sàpiguen què és el que es trobaran, què han de fer i quins temaris. A part d'això, evidentment, han de fer un portafoli personal, que en el nostre cas de moment el fem escrit, i que és doncs, una miqueta la base perquè doncs, al final de tot els hi recollim i també és una valoració més que tenen. Avaluació, doncs bueno, nosaltres tenim tota una sèrie d'eines avaluatives, aquí els hem donat doncs, una pauta perquè tot el que és el treball cooperatiu doncs, ells prenguin els diferents rols, quins objectius, també tenim doncs, plantilla de treball, amb aquesta plantilla ells moltes de les activitats doncs, les poden planificar abans de passar-les per net diguéssim als seus portafolis, aquí tenim l'autoavaluació, són eines doncs, que ells mateixos es posen nota, amb diferents activitats. Tenim la rúbrica treball en grup, aquesta doncs, més que res som nosaltres, els professors doncs, que passem a valorar-los. Tenim l'avaluació individual doncs, de com s'ha treballat a dintre del grup, rúbrica de presentacions, i la rúbrica... No, ja està. Seria una miqueta aquestes. Com gestionem tot això? Una miqueta... Doncs a través del Cliquedu, com us deia abans, nosaltres tenim l'assignatura, entrarem en un dels cursos. Doncs des de l'apartat de continguts, nosaltres això ho tenim doncs, tot carregat,
És a dir, sessió per sessió tindríem els diferents recursos, el primer trimestre, setmana 2, aquí tenim les diferents activitats que treballaran durant aquesta sessió. Nosaltres treballem sessions de dues hores seguides, i per tant normalment els fem fer un parell d'activitats. Normalment el que solem fer és, una de les activitats és lliure, és a dir, la poden buscar a internet lliurement, però una altra és molt orientada, perquè ja sabem que a internet hi ha molts recursos i moltes vegades no estan preparats per saber quins recursos han d'anar a buscar i quin no. Per això moltes vegades el que fem és orientar-los. Una vegada tenim tot això ja tot carregat, aquí veuríem totes les diferents sessions, és a dir, acabaríem amb la setmana 33, 34, depenent sempre del curs. El que fem directament, aquí seria una miqueta com queda distribuït en el suro. El suro dels alumnes, ells anirien veient també tots aquests continguts i evidentment van obrint i tancant. Hi ha diferents continguts que els proporcionem nosaltres, altres que són enllaços. I una miqueta, aquí tindríem els continguts que estan per obrir. Una vegada planificats els materials, nosaltres a dintre dels continguts no hi posem directament els ítems avaluatius, podríem fer-ho però no ho hem fet, i el que fem és directament a cada trimestre definir quins ítems avaluatius tenim. Per exemple, ara, com us comentava, tenim el segon trimestre, el que seria la nostra rúbrica. La nostra rúbrica els avaluaríem segons això, és a dir, 4 punts pel portafolis i en la maqueta de la caixa els proporcionem una caixa perquè puguin deixar tot el material a dintre, inclús la maqueta de la casa. Per tant, valorem també la bona conservació, el bon estat d'això. Els plànols, els 7 plànols, 6 plànols, perdoneu que us deia abans, en aquests 6 punts. La maqueta, tota la part elèctrica, és a dir, que el circuit elèctric funcioni i que a més estigui a escala i hi hagi les instal·lacions ben fetes. Tot el tema d'edificació, que hi hagi el que els demanàvem, que seria el garatge, que seria una tanca top bo, que hi hagi menjador, cuina, despatx, una miqueta tot això, que serien aquests 11 punts. I finalment, si tenen extras, per exemple, seria el treball en grup, seria altres cosetes que ens n'haguessin col·locat a la maqueta, per exemple, una piscina, per exemple, arbres, coses d'aquest tipus. Evidentment, tot ho fem visible, perquè ells puguin veure, de seguida que els valorem, ja tinguin la retroacció, i evidentment apliquem el percentatge. Tot això, directament ja ho veurien els alumnes, en el mateix moment que ja ho tinguéssim avaluat. Nosaltres ara, si entro per exemple aquí, podem anar a veure com tots els alumnes ja els hem anat col·locant les notes i tindrien ja totes les notes posades. Una miqueta seria això. Molt bé. Molt bé, i ara us passaré en Sergi i en Ricard, que us expliquin una miqueta la seva experiència. Ells són Belldomus 2, estem ara pel Belldomus 4, i que us expliquin una miqueta quina ha sigut la seva experiència en tot plegat. Com bé ha dit el senyor Mercader, ara us presentarem una mica la nostra experiència com tot bé, el projecte encara estava pròpiament dit començant. Era només el segon any que vam començar a fer-lo. Comencem. Nosaltres hem après conceptes bàsics sobre l'habitatge. Sí, abans de realitzar el que seria, com bé ha dit el senyor Mercader, la part pràctica, que era tot el de la construcció de l'habitatge, vam fer unes activitats proposades, teòriques, per a recaptar informació de cada etapa de la construcció i de la venda de l'habitatge. També vam constituir una empresa API, agent de la propietat immobiliària, com ha dit en Sergi, abans de la prepràctica, que va ser, vam dedicar unes hores a desenvolupar una empresa immobiliària i els seus corresponents processos administratius. Així, d'aquesta manera, abans de començar a fer la maqueta, ja tindríem llestos tots els processos de gestió.
També sobre el màrqueting vam haver d'aprendre a promocionar la nostra empresa mitjançant les noves tecnologies. Ja sigui, vam crear, per exemple, un domini web, també vam dissenyar un logotip, i això el que va crear és que ens poguéssim promocionar en un àmbit, en un ventall molt més ampli. I sobre la venda de l'habitatge, quan va arribar el moment de la fira, vam haver de trobar maneres per fer que el nostre stand destaqués per sobre dels altres. Per exemple, se'ns va acudir promocionar el nostre habitatge per mitjançant d'unes xocolatines que vam embolicar amb el logotip i amb la imatge de la nostra empresa. Ara passarem a l'experiència del treball en grup. Primerament tenim el repartiment de rols dins del grup. Aquest repartiment consistia en que cada figurant d'un grup s'havia d'especialitzar en una de les etapes del procés de construcció i de venda de l'habitatge. Després, quan ja estava especialitzat en aquest tema en concret, l'havia d'explicar als altres companys del seu grup i finalment la intenció era que a la fira, com m'ha dit el senyor Mercader, el grup sencer havia d'explicar tot el procés als pares i que fos entendible. També vam fer un ús de les noves tecnologies. De fet, a part de fer servir les eines que podíem dir tradicionals, com són el boli i el paper, vam obtenir el sistema de les TIC mitjançant l'ús de les noves tecnologies. Un cop a la fira utilitzàvem tabletes, telèfons mòbils i ordenadors portàtils per, a part d'ajudar els pares, fer més amena la presentació. Sí, i també vam fer ús, com bé diu aquí, d'espais multidisciplinaris. Què vol dir això? Que dins l'escola, per fer el treball, van necessitar més d'una aula per acabar-lo i que quedés presentable. Per exemple, vam necessitar l'aula d'informàtica generalment per buscar informació sobre les diferents etapes de la construcció i la venda. Després també vam necessitar l'aula de classe normal per fer treball cooperatiu amb el grup i solapar coneixements i també comentar com era el projecte, i etc. Després, i finalment, l'aula de taller, com bé he dit també, que la vam necessitar per construir el model, o sigui, la maqueta de la casa. Un projecte d'aquesta mena, doncs, requereix saber treballar amb diferents competències, una de les quals seria, per exemple, aprendre. S'han realitzat activitats per fomentar el planteig de preguntes i qüestions i d'aquesta manera que permetin l'anàlisi i el control de diferents informacions proporcionadament. També l'autonomia i iniciativa personal. S'havien plantejat activitats com el disseny i la planificació de l'execució d'un prototip i amb la intenció de que els alumnes tinguessin unes solucions creatives. També tindríem la competència artística o la competència cultural, que seria treballar la comunicació i el disseny de les proporcions en la planificació i l'execució d'un prototip que permetria una promoció d'aquest més desenvolupat. Molt bé. I també una competència que era bastant important, que era les matemàtiques, que bàsicament es van plantejar molts problemes relacionats amb tot el que era de les escales del model que vam crear per adaptar-les a les que necessitàvem, o sigui, les que per norma eren les preestablertes. Llavors, l'avaluació de tot aquest treball es feia mitjançant rúbriques d'avaluació, autoavaluació i coavaluació. Per poder avaluar tots els estands a la fira pels pares sense perdre el fil, vam poder puntuar aquests projectes amb un sistema d'avaluació senzill però a la vegada complet. Gaudien d'unes rúbriques amb uns ítems predeterminats que podien puntuar sobre 10. Llavors, aquests ítems anaven des de l'explicació que donàvem nosaltres fins a la valoració de la pròpia maqueta en si. Sí, i també una part important també va ser el tractament de la informació i la competència digital. S'havien cercat i emmagatzemat i treballat informacions digitals mitjançant una plataforma anomenada EVA, que també està solapada amb Cliquedu, i que ens ajudava també a tenir molts documents en streaming i penjat dins d'internet. Llavors, la fira consistia en l'exposició dels pares i professionals del nostre treball en grup, que, per exemple, com gestionàvem tots els objectius, com la compenetració del treball en equip feien que fos possible aquest projecte i no sortís malament. Sí, i això ens va ajudar a una sèrie de coses. Com, per exemple, van ser el foment de les llengües estrangeres, com veia el senyor Mercader, van venir professors a la fira d'anglès i francès, que ens van ajudar d'aquesta manera a potenciar aquests idiomes i també doncs, ens ajudaven a avaluar els projectes. I també un gran desenvolupament de la creativitat. En molts d'aquests passos, molts alumnes vam notar que el que es pretenia era que la nostra creativitat també millorés, ja sigui passant per l'invenció del disseny de la casa, de l'habitatge, també fins i tot en el moment de crear l'empresa immobiliària, ja sigui dissenyant el logotip, com he dit abans, etc. I també doncs, la presentació i la defensa d'aquest treball, com hem dit abans, vam haver de presentar el nostre projecte davant de la fira
i això vol dir que nosaltres hem de saber exposar aquest treball per tal que els professors i el personal immobiliari doncs, sapigués valorar el projecte i ens posés una nota que mereixéssim. Sí, i, bueno, i finalment, com abans també ha comentat el senyor Mercader, la domòtica amb Lego. Bàsicament això era una de les opcions que ens va donar, que era que bàsicament molta part de domòtica es podria fer amb els Lego Mindstorms, que són els robots de Lego. I això ens va ajudar també a aprendre, o sigui, una mica el que seria una petita noció de programació i hardware sobre això. Bueno, i ja esperem que els hagi agradat i si tenen alguna pregunta no dubtin en preguntar. Vaig tenir la sort de venir-vos a veure l'any passat. No éreu vosaltres, però els vostres companys em penso que també ho van fer molt bé. No sé si tan bé com vosaltres, però molt, molt segur. Llavors, què tal és això de que la rúbrica te la facin els pares i les mares? Jo penso, sincerament, com a experiència personal, crec que és una forma també... No té per què ser... O sigui, els teus pares, saps, avaluar? Perquè també els seus altres pares també entenen que, a veure, és un... problema difícil, o sigui, tot el que va ser, tot el procés i això és difícil, vull dir que els pares també en si ja venien preparats i mentalitzats per avaluar-nos, o sigui, no només com a pares, sinó també com a avaluadors, sense, o sigui, com si no tinguessin cap relació amb nosaltres, vaja, penso. Però impressiona allà de veure les famílies? Home, sí. Sí, sí, òbviament. No és el mateix explicar-li a un professor que... com, clar, el dia a dia, en ell sí que, clar, li has de fer presentacions i, bueno, i deures i tot això. Amb els pares, clar, no els hi has de presentar coses, saps? I, clar, requereix una mica de mentalització. Aquí està la gràcia. Nosaltres ens veuen cada dia, en canvi, amb els pares i els professionals, clar, aquí s'ha de treballar això. Sí, sí. I, senzillament, penso que van deixar de banda la relació que tenim nosaltres i van posar serios amb, sí. Amb el tema que havíem de valorar. I, a més, molts de pares també... Clar, s'ha de pensar que a l'escola hi ha alumnes que tenen, o sigui, tenen pares de nacionalitats molt diferents i com ha dit abans, clar, l'idioma no tenia per què ser el català o el castellà i per molt que vulguis l'anglès, encara que el sàpigues, tampoc estàs especialitzat. Vull dir, o sigui, també era, tenies una mica més de pressió al no parlar la teva llengua nativa. Aquesta és una miqueta la rúbrica que els hi presentàvem als pares, que explicàvem abans de començar, val? I té dos cares. Aquesta és l'envers, i aquí tindríem el revers, que és on els pares poden anar puntuant, val? Cada un dels ítems, i això serien els diferents estants que teníem, val? És uns 20, 22, depèn de l'any que tenim, i s'ha d'anar apuntant aquí doncs, sobre 10. Val? Doncs, què els hi ha semblat, doncs, a saber estar, qualitat del material presentat, claretat de les explicacions i els idiomes, el prototip, capacitat de generar expectatives, mal i l'ús de les TIC. Ja de seria això el resum. Gràcies. Bueno, a mi m'ha interessat molt, és espectacular aquesta presentació i com que m'ha agradat molt vull saber més. No? I les tres preguntes molt ràpides, molt senzilles. Una és, a quin nivell educatiu heu fet? Això és tercer d'ESO. Tercer d'ESO. Sí. Suposo que també treballeu el tema de l'habitatge, ja m'ho imagino. Sí, perquè ja venia per currículum, llavors nosaltres vam intentar trencar el currículum, però mantinguent, perquè clar, vulguis o no, el que hem parlat moltes vegades i és el tema de discussió de tot el professorat, no? És a dir, tenim un currículum marcat i hem de posar una nota amb una determinada assignatura. Val? I ens agradaria que hi hagués una assignatura de projectes, val? Que poguéssim introduir-ho allà, però desgraciadament, val? Hem de fer-ho una mica així. Llavors aquestes assignatures, tecnologies, moltes vegades música, socials, doncs és les que, val? Primer de tot hem transformat en projectes perquè, bueno, perquè és les que potser es diuen més. No? Molt bé. Després dues també, bueno, suposo que la dedicació horària setmanal que fèieu i enllaçant, també es dic que treballeu amb tres aules. Sí. Que era informàtica, l'aula de classe i l'aula el taller de tecnologia. De fet, fèiem servir majoritàriament la classe de taller i la classe d'informàtica, però hi havia vegades que, o sigui, necessitàvem també tenir unes classes no només
anar formant el projecte, sinó també de parlar de com estava anant el projecte en si. I per això necessitàvem també classes cooperatives en tot el grup per parlar si el projecte estava anant en bon peu o... Però era un moviment, és que jo soc profe i ja m'ho estic imaginant, eh? Era un moviment lliure, és a dir, o teníeu hores marcades per cada, sí, sí, per cada moviment, això, per cada espai, sí, sí. No? O sigui, normalment era, anàvem, solapàvem, era una, anàvem una classe d'informàtica i després a la següent era una de taller. I era això, anar fent, i hi havia algunes que eren de treball cooperatiu a classe per... o sigui, per avaluar-nos, autoavaluar-nos a nosaltres mateixos com anava el projecte en si. Bàsicament utilitzem diferents aules, val? El que sí que fem és que quan dia comencem amb una aula l'acabem en aquella aula. Val? També una miqueta per això, per trencar una mica la monotonia, l'acostum de que sempre estan a la mateixa aula, no? Se la coneixen més bé que nosaltres, entre cometes. No? Llavors trencàvem una miqueta això, llavors anàvem molt al taller, lògicament, perquè necessitem eines del taller. Normalment treballàvem a l'aula d'informàtica i de vegades anàvem a la seva aula. Val? I amb la domòtica, lògicament, amb un determinat grup, doncs ens desplaçàvem cap a l'aula de robòtica que tenim. Val? Així també ho fèiem més dinàmic i més entretingut. Altres activitats les fèiem inclús al pati. Per exemple, tot el tema d'escales, doncs perquè vegin realment l'escala, doncs els portàvem al pati, cadascú tenia una activitat per dissenyar, val? Per fer un croquis i després per passar a escala, per exemple. No? És molt gran, eh, el projecte, vull dir, aquí en 20 minuts és molt complicat d'explicar realment. Eh? Val? Per tant, us convido el dia 10, qui vulgui, de debò, podeu venir a visitar-nos, només faltaria a les 8 del vespre, comença l'acte, i nosaltres encantats. Val? Després, si voleu, deixo el correu electrònic i encantats. Val? Sí. Primer de tot, felicitar-vos i tinc unes quantes preguntes. Els grups són heterogenis? A veure, aquesta és l'eterna pregunta. Els grups són heterogenis. Nosaltres els deixem triar. O sigui, l'alumnat té els grups amb qui volen, sí, fer el treball. Hem fet grups heterogenis el primer any. No ens van acabar de funcionar del tot. Bueno, els que els professors ja sabem de què parlem. Per tant, què vàrem fer? Hem optat per fer que ells triïn els grups. D'entrada trien grups de dos i després nosaltres agrupem grups de quatre. Aquest treball es fa tot a l'institut o també ja treballeu a casa a l'hora de fer la maqueta? Ho feu a casa? Sí, sí. Nosaltres, les tardes d'acabar el dia del dimecres, que era quan el fèiem nosaltres, quedàvem sovint tots els quatre a casa d'algú per acabar d'arreglar la maqueta si faltaven llums o faltava alguna cosa. Tots els membres del grup treieu la mateixa nota o pot variar? Pot variar, sí. Clar, hi havia una nota sí que era general, que era el projecte en si, però després també hi havia l'aptitud, a més també l'avaluació que et feien el professor, perquè clar, el professor al estar a l'aula et veia com treballaves. Com us posàvem nosaltres els pares a la fira també, sí. Si ens hi dedicàvem, si posàvem esforç. Molt bé, gràcies. Felicitats. Una pregunta, quan feu activitats concretes, suposo, potser no ho he entès malament, però si treballeu per exemple a l'escala o així, i abans d'aplicar-ho en la maqueta feu activitats o tipus més mecàniques per practicar alguna cosa més matemàtica o el que sigui? Sí, això feu... durant el primer trimestre, val? Solem fer totes aquestes activitats, val? I no només són teòriques, lògicament, sinó que intentem, val, que sigui un ABP, és a dir, que cada planteig o cada tema més teòric sigui un repte per ells. I això ho feu en paper o ho feu, sí, en format digital? Sí. Tot en paper? Sí. No, i el portfoli que has comentat també és en paper, diguéssim. Sí, això és l'eterna baralla entre els dos que hem creat el projecte. Val? Jo ho vull tot digital, ell ho vol tot en paper encara. Val? Per tant, hem arribat a un consens. Perquè llavors la part de coavaluació entre els alumnes, si fos en digital o si és en paper, que s'intercanvien papers? O... La coavaluació, o sigui, els hi donem el document perquè ells avaluïn els seus companys. Sí, avaluen a través de l'exposició, llavors, entenc. No. Perfecte. Clar. Normalment és exposició. Val. Solem fer-ho quan hi ha exposició, que en fem unes quatre durant el projecte, doncs solen coavaluar-se. No és d'una activitat en escrit, diguéssim. No. Val, perfecte, gràcies.
Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut, per explicar-nos aquesta experiència tan enriquidora. Algú pot... Hem aconseguit, jo crec, la primera vegada a la història de que la nostra competència hagi marxat de la sala veient que no explicaríem res de Cliquedu. Més enllà, és bastant interessant de dir... Clar, algú pot pensar quin sentit té que nosaltres haguem volgut que s'expliqués aquesta experiència. Ja heu vist que les pantalles que han sortit de la nostra plataforma han sigut ben poques, però la nostra idea és que el nostre sentit creiem que és precisament aquest, de que l'eina ajudi a fer unes certes accions i que a més aquí s'ha aplicat una metodologia molt concreta, però Cliquedu intenta que qualsevol metodologia es pugui avaluar, que es pugui programar, que es pugui gestionar, que si l'escola vol que la vegin els alumnes i les famílies puguin, que si volen que hi hagi una activitat electrònica o de portafoli la puguin arribar a penjar, però que sigui llibertat de l'escola, perquè al final lo important no és el procés que us intentem ajudar des de la nostra plataforma a realitzar, sinó el que després acabeu fent i si us acaba traient feina. I per tant, jo crec que aquest és un bon exemple de lo que intentem des de la plataforma, no donar-vos una metodologia, no donar-vos uns continguts, no donar-vos una manera de fer, sinó que sigueu vosaltres que de la manera més imaginativa. Nosaltres vam quedar molt sorpresos quan vam veure aquesta experiència i per això ens semblava que això era el que aportava en un congrés com aquest i el que podem aportar nosaltres, que una eina com la nostra, que és molt global, que pot fer des de la gestió administrativa, extraescolars, etc., però també la gestió de classe, pugui ser prou oberta com permetre que es pugui arribar a fer una avaluació, una programació d'una activitat com aquesta, que no totes les eines ho permeten. Val? Doncs res, moltes gràcies. Un altre aplaudiment per ells, que jo crec que s'ho mereixen. I anem a escoltar el senyor Marimba, que serà... Em sembla que ve ara el senyor Trujillo, que serà superinteressant. Moltes gràcies. Gràcies. Sí, gràcies. Perquè no hi cap aquí.